Les obres d'envelliment de l'Avinguda de Reis Catòlics d'Inca podrien tenir conseqüències pels pins que caracteritzen el carrer. S'han començat a tallar part de les arrels d'aquests emblemàtics arbres, però això només és el principi. Segons el consistori, es preveu que se'n tali una dotzena, una decisió que ha aixecat polseguera al barri, ja que popularment el carrer és conegut com l'Avinguda dels Pins. Jo trobo un poc malament que ho llevin, perquè sempre el tema de naturalesa sempre és bo per el món en què vivim. Ja l'han destrossada de suficient. Sembrant les palmeres que ja els sembraren malaltes, perquè ja els sembraren malaltes. I després van fer una poda, no sé si se diu així millor aquí, de pins, que és una pena, i l'han desgraciada. Pues yo creo que mientras estén así de hermosos los que están, los podían dejar. Claro que si los dejan y luego lo tienen que quitar una vez arreglado el suelo, eso ya es peor. Si l'Ajuntament diu que se'n van, han de moure dos més, han de fer compte si fan feina o si fan millores, però de millores res, eh? Això està per dos mesos i ja fa tres que està així.